faré una petita presentació del clúster conjuntament amb el president de la visió, la missió i els objectius que tenim. El clúster de materials avançat vol arribar a ser una referència en materials i tecnologies, posicionant-se com un solucionador per tots aquells sectors en els quals els materials poden ser un element clau. Com a missió, volem millorar la competitivitat tant del sector industrial com de recerca i l'acadèmic, que pugui estar associat als materials i, més concretament, als avançats, impulsant així la competitivitat de la indústria catalana en tot el seu conjunt. I entre els grans objectius que tenim en el clúster hi ha potenciar les oportunitats de negoci, proporcionar un entorn fèrtil per projectes de col·laboració, aportar informació estratègica i tecnològica i innovar en materials i processos. Volem ser un clúster solucionador, per tant, oferim a dins dels nostres membres, podem oferir tota una gamma de solucions per als mercats i als usuaris finals, que poden anar des de precursors químics i polímers, com a materials o components estructurals, a materials o components de connexió, teixits funcionalitzats, pigments o additius, acabats, tractaments de superfície, recobriments, unions, ja siguin soldadura o amb adhesius, o disseny i enginyeria industrial, ja sigui amb assessorament, amb molles, amb embutició, estampació, impressió 3D, làser, simulació, reciclatge i encara me'n deixo. Però, a més, a part de ser solucionadors, som transversals. És, com comentava, podem donar resposta a moltes àrees, a molts sectors i a molts mercats, amb la diferent tipologia de materials que trobem dins del clúster, ja siguin plàstics, ceràmics, vidres, compostos, tèxtils o metàl·lics. Però, a més, el clúster es vol organitzar o es vol desenvolupar amb un model de 3 nivells. I aquests 3 nivells, el primer dels quals inclou els membres. I què vol dir amb els membres? Doncs el clúster vol establir confiança, implicació i compromís entre els membres. I per això cal entendre cada un d'ells, identificar els reptes que tenen, compartir la seva missió i buscar opcions i solucions. En un segon nivell tenim l'ecosistema, és a dir, com aquests membres interactuen entre ells i més enllà del clúster per detectar oportunitats, començar a establir connexions, accelerar sinergies i promoure la col·laboració. I finalment, el tercer nivell és el context, la societat, que arribant amb el model de valor compartit. És a dir, anant més enllà de la simple benefici econòmic, de valor de negoci dels diners, sinó també pensant en la societat, en la gent i en el planeta. Podem donar resposta a alguns dels objectius globals que hi ha a dia d'avui, com pot ser l'acció climàtica, una millor cura de l'entorn del medi ambient, n'hi ha diversos que es poden identificar que ens interpel·len directament. I un exemple d'aquest model de valor compartit és el que ha realitzat el clúster durant aquesta sessió de crisi del Covid-19. Durant aquest període, el clúster ha començat a estendre relacions i connexions més enllà dels seus límits per intentar donar resposta i solucions a la crisi sanitària. Ja sigui fabricant més de 6.000 bates, produint material per fer impressió 3D, posant en contacte grans empreses que disposen de matèria primera de teixit no teixit per intentar fabricar EPIs amb una de les grans fabricants espanyoles, etc. Al cap i a la fi, aquest seria un clar exemple pràctic d'aquest model de valor compartit que volem acabar integrant al clúster. A dia d'avui el clúster consta de 55 membres, repartits una mica al territori, tot i que s'ha de dir que es concentra majoritàriament a l'àrea metropolitana de Barcelona, la qual també té molt sentit, és també on es concentra la major part de la indústria i de la població, però tot i així tenim representativitat arreu. Finalment, també comentar que cobrim tota la cadena de valor, principalment la primera part, la que va des de la matèria primera fins a fabricació. També tenim alguns usuaris finals. Evidentment, som més que benvinguts, però el que sí que realment volem des del clúster és que els usuaris finals ens coneguin, que tots aquells que tinguin problemes, dificultats en materials, vinguin, coneguin el clúster i ens diguin us necessitem i nosaltres puguem treballar per oferir solucions. I ara el president breument us presentarà les diferents accions estratègiques dutes fins ara pel clúster. Doncs sí, em toca a mi presentar-vos aquestes 4 accions estratègiques definides en el clúster. La primera d'elles és visibilitat. Ens interessa molt, en part pel que ja ha comentat la directora general d'Indústria, visibilitzar-nos dintre del que seria l'entorn que ens envolta com a empreses. Per tant, aquí hem d'apostar i apostarem molt per una bona comunicació, una presència en fires i en congressos, a fi i efecte de buscar augmentar les capacitats tecnològiques dels membres i de captar nous membres que nodreixin
les capacitats del propi clúster. La segona acció estratègica està més orientada cap a la intel·ligència del mercat. Al cap i al fi som empreses, busquem el negoci i busquem bàsicament apropar-nos al mercat amb una proposta de més valor afegit. Quin mercat? Tot el mercat, no només el mercat nacional, no només el mercat europeu, és bàsicament el mercat internacional. Per tant, búsqueda de nous mercats amb potencial, a promoure projectes. Ens interessa molt, molt aproximar-nos amb aquestes noves possibilitats amb projectes de col·laboració internacionals i nacionals i establir aquestes col·laboracions via el que sigui, via missions o via els propis projectes. I aquí ja podeu veure alguns dels exemples fets durant els darrers anys. La tercera acció estratègica va molt més enfocada cap a la valorització de la tecnologia i el foment de la sostenibilitat. I és important conèixer sobretot tot el que seria l'oferta tecnològica de referència i per això és molt important aquesta col·laboració amb els organismes públics i no públics de recerca, a la millora de gestió de la innovació i el potenciar en aquest model de valor compartit tot el que té a veure amb el model d'economia circular. I, per últim, l'organigrama que hem muntat a nivell organitzatiu a través o mitjançant grups de treball basats en la flexibilitat i en la forma d'adaptar-nos, tocant temàtiques d'interès en aquests grups de treball, tals com materials lleugers, nanomaterials, la manufactura additiva o la pròpia economia circular. D'aquí s'han de sortir projectes, col·laboracions entre membres o fins i tot interclústers, donat que ens hi volem posicionar com a clúster solucionador de problemes. Presentaré ara molt breument alguns casos de projectes innovadors duts a terme per membres del clúster. El primer d'ells és el que ha desenvolupat Eco-Intelligent Growth, que és una consultoria especialitzada en economia circular, basada en la filosofia Cradle to Cradle, i que ha desenvolupat el passaport de materials. I a partir d'aquí, diguem-ne, quin és el problema, no? Perquè no en som conscients de quants quilograms de material hi pot haver en un edifici. Fins a 3 torres Eiffels, 21.000 tonelades. És moltíssim material. Llavors, en base a això, EIG volia intentar aportar una solució per implementar i donar resposta a edificis circulars. És a dir, que els materials i els productes puguin ser ciclables i disponibles per un ús futur, novament amb elevada qualitat. I per això ha desenvolupat el que és el material de passaports, identificant cada un dels materials que es fan servir per la construcció, però no només els materials que s'utilitzen, sinó la interacció entre ells. És a dir, si per exemple has hagut d'utilitzar una unió entre 2 materials, doncs possible la interacció que pugui crear un tercer material de la reacció, etc. I a partir d'aquí identificar que quan aquest edifici, al cap dels anys, pel que sigui, s'ha de transformar, s'ha de rehabilitar, se li ha de donar un nou ús, estigui coneixement de tot, identificar tots els materials que s'han utilitzat per, en cas que sigui necessari reciclar-los o donar-los nova vida a partir de la seva demolició i recuperació. Un segon cas, que no té res a veure, que és el de Drucat, una enginyeria especialitzada en la fabricació i disseny de peces de tutillatge, doncs van rebre el repte de fabricar i dissenyar de manera urgent un recanvi d'alumini, un ventilador per un motor. Llavors, ells, a través de la impressió 3D, van dissenyar un model que van poder donar resposta a la necessitat que tenia específica aquest client, reduint a la meitat els terminis de fabricació. Aquest és un exemple clar com la impressió additiva o la impressió 3D pot donar resposta a mercats, ja sigui industrials o de manera similar per altres peces, utilitzant aquest mateix procés, doncs van poder fabricar motors de turbines o altres peces, reduint moltíssim el temps de fabricació respecte al tradicional. Un altre exemple també ben diferent és el d'Isovolta, que ha desenvolupat compòsits completament reciclables a través d'un procés de fabricat que se'n diu High Pressure Laminats, el qual aconsegueix un nucli comprimits, que són termoestables, que tenen alta durabilitat, 50 anys, i que permeten la seva regeneració a partir d'un procés d'oxidació tèrmica, permetent la revalorització d'aquests laminats. I finalment, el cas de Bactron, a nivell europeu s'està desenvolupant el que és el l'ITER
tokamak, que és un gran dispositiu de fusió per crear energia neta. Està dissenyat per produir 500 megawatts de potència de fusió a partir de 50, és a dir, la proporció d'amplificació de potència és de 10 vegades. Doncs Vactron ha col·laborat en el disseny específic i fabricació d'un connector elèctric que permeti aguantar les condicions extremes i específiques d'aquest dispositiu.